vosaltres sabreu, la nit de la diversitat la celebrem anualment, l'entitat del Fòrum 21, com a cloenda de la temporada de debats que anem organitzant mensualment des de principis de setembre fins a maig. Doncs bé, enguany, la nit de la diversitat, avui, és especial perquè celebrem el 10è aniversari del Fòrum 21. Bé, llavors, concretament, el 20 d'abril de l'any 2001, se celebrava el primer debat del Fòrum 21 en aquest mateix indret. Bé, en aquest mateix indret no, a Can Pasqual, sinó a la sala de dalt, a l'auditori. Aquell primer debat va dur per títol Ocupes a l'Àfrica i de convidat vam tenir en Lluís Mallard, un catedràtic d'antropologia de la Universitat de París. D'ençà d'aquell primer debat ja han hagut, han seguit altres, fins a un total d'una setantena de debats al llarg d'aquests anys. 70 debats, dels quals n'hem preparat una petita mostra, una petita mostra a l'entrada, són els cartells de la nit de diversitat perquè evidentment tots no hi cabrien, però que reflecteixen una mica tota l'evolució o les diferents etapes per les quals ha passat el fòrum. Podeu mirar o sortir un momentet tots els cartells de les nits de la diversitat d'aquests 10 anys. Aviam, hem parlat de molts temes durant aquests anys. Hem parlat, us faré un breu recorregut dels temes que hem tractat, molt ràpidament, perquè també s'està enrere una mica tot. Hem parlat de la sanitat pública i de la sanitat privada. Hem parlat va coincidir al començament del primer any del Fòrum 21 amb l'atemptat de l'11 de setembre i un dels primers temes que es van tractar va ser el nou ordre mundial que podria sorgir després dels atemptats. Hem parlat del transport públic a Esparreguera, hem parlat de les entitats d'Esparreguera també, hem parlat de la globalització, de la cultura dels toros a Catalunya. Perdoneu que ho tinc tot apuntat. Vam parlar també del debat del fenomen Lula, amb totes les seves expectatives i esperances que es van generar al seu moment. Vam dedicar 3 mirades de 3 òptiques diferents a la muntanya Montserrat. Ens vam preguntar també què és la cultura catalana. Hem debatut en la relació entre el que és l'Església i l'Estat. Al moment de més intensitat social i política vam parlar de l'Estatut que vindria. Vam parlar també del teatre de la passió del segle XXI, de quin model de passió voldríem per aquest segle. Hem parlat de la història i de la realitat actual de països com Turquia i la Xina. Hem tractat a fons, molt a fons, la violència de gènere, un tema al que li hem dedicat més d'un debat degut a la seva transcendència. Hem parlat del Rally, el Dakar, amb l'Enric Clarà, que ha vingut a nosaltres avui. Vam parlar de les graveres, hem parlat de la crisi econòmica, de la crisi energètica, vam parlar d'Obama, que el primer intent de parlar d'Obama va coincidir amb una ventada, suposo que ho recordareu, fa un parell d'anys, que el vam haver de cancel·lar i posposar. Bé, hem parlat de molts més temes, de la memòria històrica, de les consultes per la independència, de la vaga del 29 de setembre d'aquest any passat, dels serveis socials, hem parlat de la biblioteca ja molt recentment, del menjar ecològic, i em deixo molts debats realment per esmentar, molts. Hem parlat de temàtiques de caire social, de caire cultural, de caire polític, de caire humà i humanístic, de caire econòmic. Aviam, a vegades hem parlat de temes de rigorosa actualitat, a vegades de temes atemporals i universals. A vegades ens hem avançat als mateixos aconteixements de la realitat del dia a dia i a vegades hem parlat de temes punyents d'àmbit local i de temes també d'interès més general. Però sempre hem intentat mantenir una constant que és el compromís amb la serietat, la profunditat i el rigor dels temes proposats, que és el nostre plantejament i voluntat principal. I espero que ho haguem aconseguit. Hem celebrat també un total de 10 nits de la diversitat, aquesta és la 10ª. Una per any, dedicades a cultures de diferents països com Rússia, Romania, Turquia, la Xina o la d'avui, que és dedicada a la cultura mexicana, que ara us en parlaré. També hem participat a les diferents fires d'entitats d'Esparreguera i altres activitats culturals, sortides, artístiques i musicals que també s'havien fet. I ja per acabar una mica la meva presentació, que no em vull allargar més, el més important de tot que voldria dir, voldria fer especial esment a l'essència del Fòrum 21, al meu parer, que és la participació de les persones. Aquesta és la verdadera i profunda personalitat del Fòrum. Promoure i possibilitar un espai d'intercanvi d'idees i d'opinions entre persones que no deixa de ser, al cap i la fi, la nostra petita aportació per a seguir construint i mantenir una societat oberta, crítica, reflexiva i plural. Per tant, avui, des d'aquí, d'una manera molt especial, voldria donar les gràcies a totes aquelles persones que durant aquests anys han vingut i han participat als debats, perquè realment són les persones que
fan possible que avui estem celebrant el 10è aniversari. Això és molt important. Però, i per acabar la meva presentació, jo formo part del Fòrum 21 des de fa només 3 anys. I per tant no sóc els que us puc parlar amb més coneixement de tots aquests anys de vida, de les experiències, els temes, els debats, d'anècdotes, evidències i experiències. I després d'aquest breu recorregut de la història del Fòrum 21, molt breu, que me deixi moltes coses, voldria, doncs, en primer lloc, retre homenatge als fundadors de l'entitat, amb els que hem contactat perquè poguessin assistir, els que hagin pogut aquest vespre, per celebrar la seva audiència del fòrum. I, en principi, el primer president va ser l'Ildiray. Endavant, sisplau, un aplaudiment, sisplau. Que vinguin altres, també, vinguin altres. És cert que fa 10 anys que vam començar, i sincerament us haig de confessar que si algú me digués a aquella època que això duraria 10 anys, jo personalment no creuria. És a dir, ha sigut una sorpresa que aquest fòrum és una iniciativa totalment d'uns quants companys d'Esparreguera aquí, d'algunes de Olesa també. Vam començar, fem un grup de debat, però no vam pensar mai que això seria com avui, faria 10 anys que encara estaríem aquí celebrant. Jo m'agradaria, ha sigut bo veure aquestes inicial 40 persones sense cap interès en diferents grups, diferents partits polítics i membres, persones d'aquí del poble i d'Alt, l'Olesa i de, jo crec que també del Collbató, vam començar a establir un grup, un fòrum per parlar de tot. I vam decidir principalment dues coses. Una és que aquests debats han de ser debats sempre cara a una preocupació des del punt de vista de solidaritat i en progrés, el contingut estigui relacionat amb les nostres preocupacions personals més o menys comunes i siguin els temes per una banda local i per l'altra banda universal. És a dir, no perdríem la nostra relació amb el poble, és a dir, com ha dit Ivan, uns quants debats eren molt concrets d'aquí d'Esparreguera, però també han parlat temes molt universals, des de la Unió Europea, de la pau, de l'Iraq, de la guerra de l'Iraq, etc. Jo crec que aquesta fórmula ha funcionat i espero que també els nous presidents i altres que vindran després continuïn amb aquesta idea de no perdre, per una banda, aquest lligam local i, altra banda, també no perdre aquests conceptes globals que, com per exemple, seria bon debat, el que passa que ara acaba, però jo crec que seria bon debat al setembre parlar del tema d'indignats, és a dir, tot aquest fenomen seria llàstima que avui ara tenim la festa, però seria un bon debat avui de dir què és aquest fenomen d'indignat. Això, d'una forma o altra, tots sabem més o menys alguna cosa, tenim idees, i a vegades venia aquí alguna persona que potser coneixia més, i nosaltres, la idea d'aquest fòrum també, abans dit dues coses, la segona ja he oblidat, de que no volem donar conferències, és a dir, ve un expert i ens explica coses, volíem que sigui una introducció breu del tema que una persona coneixi o obrir el debat, però després tot el públic que també aportés la seva pròpia opinió i generessin aquí al poble, al nostre àmbit, una opinió pròpia. Aquest era el segon objectiu. Jo no vull allargar molt, només vull dir que realment estic molt agraït a tothom que ha col·laborat. Aquí hi ha algunes cares que des del principi sempre ha estat, i espero alguns que avui no han pogut venir segurament. Esperem que el fòrum continuï i tingui molts més nits o debats agradables. Per exemple, al setembre podem parlar dels indignats. Moltes gràcies i esperem que d'aquí 10 anys tornem aquí altra vegada per celebrar 20a o 25a, espero. Jo passo a la paraula després del jo, i ha vingut, em sembla que ha vingut de la Toni Cabra. Bona tarda. Quan l'Ivan em va trucar l'altre dia dient, escolta, que fem el fòrum, que parlarem de la diversitat, bé, d'alguna manera, recordar 10 anys així en una tarda és molt difícil, en una tarda nit, però a l'entrar per aquí he vist el pòster del primer debat que vam fer, que era el Lluís Mallart, parlant de l'Àfrica, del Camerun. Jo que hi vaig el dia 15 una altra vegada, m'ha vingut el flash. M'ha vingut el flash de fa 10 anys,
d'avui i, evidentment, dels propers 10 anys, com d'alguna manera ha de lligar tot això. També quan va dir la diversitat, jo crec que va ser un gran encert, que em sembla que va ser la Joana que el va posar en peu de la nit de la diversitat, de manera de trencar la... Esparreguera és un poble, evidentment, divers, i les darreres eleccions municipals han demostrat que és un poble de diversitat. I, per tant, jo crec que res millor que celebrar-ho amb una nit com aquesta, tenint en compte que després ens espera música, ens espera... Clar. Sí, i si no també podem cantar. També ho farem. Bé, Glòria. Moltes gràcies i el següent va ser... La Joana. Va ser la Joana. Sí, Joana Llordella. És igual, no ens discutirem ara per això. Joana. Mireu si li dona importància això de la presidència, que no sabia que anaves tu. Perquè en realitat nosaltres diem president i presidenta, però era per posar un nom. Aquí els presidents i presidentes som tots nosaltres. I amb una sola persona, tot i que l'Ivan últimament li ha tocat treballar bastant, perquè ha agafat un moment bastant dur del fòrum, però tota la feina l'hem fet sempre junta. No vull dir noms perquè me'n deixé alguns, llavors la gent s'enfada, però jo crec que la majoria de vosaltres heu participat. Si no, doncs el fòrum directament a organitzar-los i com a debatents, diríem, no? A mi m'agrada molt ser una dona perquè tenim tants presidents, però el que he de dir és que l'Ivan el vam d'alguna manera tibar, el vam reclutar parlant de les dones. Un dia va venir a una reunió i no sé com se li va acudir dir, i per què no muntem els homes? I llavors la Marina i jo, la Carme i les dones que eren perfecte. Ja l'hem liat. I a partir d'aquell moment ens va anar molt bé. Jo potser del que estic més orgullosa és de continuar. Quan vam començar tenim la tendència els humans a titllar i a posar etiquetes a les persones i se'ns identificava amb una ideologia determinada. Jo crec que la ideologia que tenim, i no me n'amago de cap, però és una ideologia molt solidària, d'entendre'ns, de diferents opinions, i justament és el que volíem provocar amb aquest debat, no? Que jo pogués aprendre de l'altre i l'altre pogués aprendre de mi. I, evidentment, sí que tenim una ideologia, però aquesta ideologia és tan oberta a tothom que parli de democràcia, que parli de solidaritat. Per això vam parlar de la festa de la diversitat, perquè ens semblava que Esparreguera era un moment, vam començar amb els magribins, vam començar, com deia el Toni, el primer debat jo no l'oblidaré mai, va ser magnífic, amb la Lola Lizaran. Tenim unes quantes persones que ens han deixat, però la Lola ens va deixar un record magnífic llegint aquell poema a l'Àfrica. Hem tingut l'oportunitat de conèixer gent molt diversa i molt interessant. Jo personalment, el Lluís Mallar, per exemple, ha estat una font de saviesa per mi. Fins i tot parlant dels toros, a mi no m'interessen els toros, quasi m'arriba a convèncer un a favor dels toros, perquè tenen bons arguments, no? Després hi havia el Macià que em convencia el contrari. Per tant, jo penso que és bo veure diferents opinions sobre el mateix tema i llavors cadascú se'n va a casa amb la seva idea. En tot cas, moltes gràcies a tots i espero que continuem molts anys i això està en mans de tots nosaltres i sobretot que continuem amb gent jove, perquè els joves s'estan movent, suposo que ho esteu notant aquests dies, estan començant a debatre, estan començant a fer assemblees i una de les mancances que sempre hem tingut al fòrum que no sabíem com poder-los atraure. Jo penso que si parlem dels seus problemes potser algun dia també tindrem els joves amb nosaltres, perquè és important. Gràcies. I poses a la colla i participes més amb els debats i amb l'organització i vas dir, doncs mira, em sembla força interessant. I a tot això algú anava dient per aquí per allà i em deien, però escolta'm, si que ells són socialistes, què hi fas tu allà? I jo tampoc, però tant me fa i a mi sembla que tant els hi fa si jo ho soc o si no ho soc. O sigui que no era una etiqueta que fos que correspongués, sinó perquè hi havia gent que després he anat identificant amb diferents posicions i si no, és que és igual. Tant eren les etiquetes com les posicions. El cas és que de la diferència jo crec que se'n treu riquesa i quantes més veus i més diferents i més maneres de pensar diferents hem anat traient coses més enriquidores i realment debats més engrescadors, divertits, distrets
no mancats mai de realment un rerefons interessant. I amb això hem parlat de moltes coses diferents, de temes, com ha dit l'Ivan, temes de sanitat, temes de política, temes d'economia, intentant buscar les coses que estaven més en el debat del dia a dia i que poguessin despertar l'interès simplement pel fet de veure el cartell. Ja sabeu que el sistema de difusió no és tan modern com ara, no teníem ni Twitter, ni Facebook, ni totes aquestes històries, no sabíem, de fet, quan jo vaig començar amb tot això, jo no sé ni si jo tenia correu electrònic, i només fa 3 anys, i realment la comunicació i la manera de difondre i d'anunciar els debats i les activitats, tan precària com aquests cartellets que anàvem posant en unes quantes botigues perquè tampoc teníem massa escalarons com per fer-ne molts i fer una gran difusió. Tot i així, ens trobàvem aquí uns quants, a vegades més, a vegades menys, a vegades la família ho acabava d'omplir, la qual cosa donava una mica més de caliu, però la realitat és que sembla mentida que de poca gent se'n pugui treure realment opinions i diversitat i idees i, per suposat, molt d'aprenentatge, i són realment el temps que hi vaig estar primer a la Junta i després com el darrer any com a president, és molt d'agrair per la part meva el que vaig arribar a aprendre i sobretot, i el molt més important, conèixer molta gent que realment, no siguin de l'etiqueta, ideologia o del que redimonis vulgui posar-hi la gent molt interessant i gent molt maca. I només això, agrair-ho a tothom. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, en Josep. Bé, doncs, avui, com us deia, celebrem la Nit de la Diversitat i avui aquest any la dediquem a la cultura mexicana. Tenim amb nosaltres en Lluís Artigas, que és el president de l'Associació de Mexicans d'Esparreguera i voltants, que ens dirà unes paraules i ens explicarà una mica quina associació són, què fan, etc. Un aplaudiment, sisplau, per Lluís. Ja esteu acostumats a parlar en públic, almenys mensualment. Nosaltres som més modestos. A veure, potser començar a explicar què som, situant-nos. Però posa una mica més a Sí? A veure si faré un crit i us deixaré sols. Bueno, mira, alguns de vosaltres ja em coneixeu de molts anys, jo em vaig casar amb una mexicana, soc esparregueri 100%, però estem a l'època de la globalització en tot. Va venir a viure a Catalunya. Per ella és una cultura nova i em vaig donar compte que els emigrants també tenen, o els nouvinguts, agafeu el nom que vulgueu, també tenen una sèrie de mancances i una sèrie de necessitats. Imagineu-vos a vosaltres, qualsevol, que se va a viure a Xina o a Pakistan, o qualsevol esparregueri de 100% de tota la vida, és un xoc. La llengua, la cultura... A ells se'ls passa exactament el mateix. Estan en una cultura que no és la seva, amb una llengua, molts es pensen que aquí només es parla el castellà, i, clar, si estàs a Barcelona la cosa la tens molt fàcil perquè és un nucli important, allà em pots trobar de mexicans 5.000, però clar, si te'n vas a poblets de Lleida n'hi ha molt poquets. Aleshores, nosaltres anem plantejada a nivell de Catalunya mirar de fer alguna que pogués agermanar a tot aquest col·lectiu. Per una banda, ajudar-los a no perdre les arrels. Jo sempre poso el consell que una mare que té molts fills els estima a tots. Amb aquest pensament, la persona que ve de fora té que estimar i voler la seva cultura, no té per què renunciar a ella, però també se li tenen que donar facilitats per agafar de la terra on has vingut. Aleshores, la vam crear amb un cert debat, que si tenien que buscar un nom de Catalunya, que si tenia que ser el nom d'Esparreguera, la seu tenia que ser aquí, les aspiracions no eren molt grosses. Com que són persones que estem compromeses amb el territori, doncs anem a agafar un nom més humil, menys pompós, que és Associació de Mexicans d'Esparreguera i Voltants. Quan això de voltants poden ser de qualsevol poble i tira llarg, ben lluny. Bé, el col·lectiu d'aquí de Mexicans d'Esparreguera no és molt nombrós, estem en uns 20 i alguna cosa, som petits, i d'Esparreguera molts de vosaltres l'heu vist en els últims 30 anys canviar moltíssim, de quan es feien les xocolatades al carrer i es anava i tothom es coneixia, a quan van començar a venir de fora,
ha crescut molt. Llavors, aprofito per fer un enllaç amb la gent del fòrum, no se sentigueu malament. Penso que com a entitat us he de felicitar, 10 anys són molts. En 10 anys el poble ha canviat molt. I heu ajudat els que han vingut fora i els que som d'aquí a comprendre una mica més el canvi que estàvem vivint aquí i al món. Els vostres debats han sigut molt plurals, penso que heu fet una gran tasca, per tant us tinc que felicitar per això. La segona, agrair-vos que aquest any amb la nit de diversitat heu triat Mèxic per la compte que ens té, clar, contentíssims. No s'espanteu, parlarem una mica de la cultura mexicana, però en síntesi, no se tracta de fer un acte acadèmic ni explicar pam. Hi ha altres coses importants. També vindran a ballar, que s'han perdut amb el GPS, perquè al carrer ja han arribat a l'Al·luia. Bueno, tranquils. Mireu, molts de vosaltres heu viatjat a molts països, per tant ja sabeu el que és d'enriquidor conèixer altres cultures, altres religions, altres maneres de fer. Mèxic és un país simpàtic pels catalans de sempre. Aquí a Esparreguera hi ha alguna anècdota curiosa del segle XIX, d'una família que les coses van malament, se'n va, i a on? A Mèxic. Hi ha casos ben curiosos, un alcalde de Barcelona de nom Robert, ell era mexicà. Perdona, és que no sé si Gràcies. Perdona, t'ho vaig dir ben a prop perquè si no no se sent. Vale, així? Gràcies. Doncs, així? Doncs, per exemple, un alcalde barcelonès que va ser mexicà de naixement i catalanista fins a la mèdula. Tot el que vol dir això. Molts també vosaltres sabeu que en la guerra del 36-39, en el moment de la desfeta, moltes famílies van tenir que marxar d'aquí, moments molt dolorosos. Quan dic que van marxar aquí, no només els republicans, comunistes, socialistes, etc. Marxaven famílies senceres, no amb etiqueta ideològica, moments molt durs. Mèxic va ser un país generós que els va acollir. No va mirar el carnet, va acollir tothom. Això sempre ha fet que hi hagi una certa simpatia. Un altre factor que també hi ha amb els mexicans de Catalunya és que normalment són un col·lectiu jove. La persona que busca treball generalment tira cap al nord, cap als Estats Units. La gent que va cap aquí a Catalunya normalment són joves que venen a fer una segona carrera, màsters, en fi, formació. Per tant, en general, tenen bona premsa i aquesta gent quan retorna és molt important que retornin contents de Catalunya, dels valors de Catalunya, la manera de fer dels catalans, que es tornin a ser els nostres ambaixadors. Alguns es queden, es casen i fan res. Bueno, a veure, Mèxic. Què us diré que no sapigueu de veure a la tele? Ranxeres, corridos, gent alegre, sí. Mèxic és un país on l'alegria i el menjar hi és. Quan els europeus hi van posar el peu, que van descobrir els americans, i això és molt relatiu, potser van ser els americans que van descobrir els europeus, clar, ja portaven 4.000 anys de cultura. El Mèxic actual, les fronteres actuals, són postisses. Allà hi havia una sèrie d'imperis o nacions que cada un tenia la seva organització i la seva cultura, el seu idioma, la seva, diguem-ne, administració, la seva administració de justícia, el seu exèrcit, els seus artesans, la seva cultura. Quan parlem de Mèxic i de la cultura actual d'ara, siguem conscients que moltes d'aquestes realitats que hi havia d'abans de l'entrada dels europeus, d'alguna manera s'hi han anat perdurant en els segles i també els disfrutem. Altres s'han anat distorsionant i altres s'han anat enriquint, com passa a tot arreu. Mèxic. Parlarem del tequila. Tequila, qui no coneix el tequila, no? Curiosament, tal com s'està fent ara, és aproximadament del segle XVII. Sí que existia amb una altra varietat, però s'anava molt lligat a el que era considerar una medicina o per motius religiosos. Els mariachis, tothom, clar, associa Mèxic, mariachis. Bé, hi ha molta més música. Mèxic és gran, 108 milions d'habitants censats, 31 entes federativos, és a dir, un districte federal i 31 estats autònoms,
cada un té la seva història, la seva tradició, les seves realitats en tot, inclús en la gastronomia. Avui tindrem una miqueta, gràcies aquí a la gent del fòrum, una mica de la música del mariachi, una mica de degustació del menjar, n'hi ha molt més, però bueno, i una mica de ball. Seu conscients que a l'hora de, quan parlem de cultura, cada estat té la seva música. Al nord fan tipus polka, cap a la banda del Golf, per exemple, tipus diuen marimba, el ball veracruzà, que és molt bonic, el mariachi, sí, clar, és la zona de Jalisco, però hi ha molta més varietat. En el cas de les llengües, exactament el mateix. Encara en perviuen unes 80 i pico, que no són poques, de les indígenes d'allà. Què us podria explicar de Mèxic? Que Mèxic enamora? Sí. Que els mexicans són gent molt acollidora? També. Però, en fi, com de totes les coses de la vida, el millor que es pot fer és tenir una experiència. En vez d'explicar-vos que, home, és que la Mesoamèrica, la seva base culinària és el blat de moro, que aquí a Europa teníem el blat, i per tant hi ha una diferència, les 1000 maneres de cuinar, que si el que són els tamals, les sincronitzades, los burritos... Mira, són cultura culinària. La música, evidentment, hi ha aquesta part que s'ha camaradat dels sons prehispànics, enriquits o no. Aleshores, Mèxic com a país també té una cultura molt més moderna. No us parlaré del cinema, ni de la literatura, ni dels seus arquitectes, no toca. A més, convidar-vos a conèixer una miqueta més aquesta cultura, aprofitant la nit de la diversitat que organitza el fòrum, agrair-li que aquest any ho hagueu dedicat a Mèxic, i bé, quan vosaltres vulgueu, sentim si hem arribat la gent maca. Estan canviant. Aquí, de la meva part, res més. Agrair-vos que estigueu aquí i que disfruteu. Doncs moltes gràcies a Lluís Artigas, que és el president de l'Associació de Mexicans, i al qual vull insistir a l'associació un agraïment molt gran perquè han col·laborat molt activament en la preparació i l'organització d'aquesta nit de la diversitat.